Mozart, Schubert i Beethoven han estat els protagonistes del concert que s'ha pogut escoltar aquesta tarda a la plaça de la Creu Blanca d'Escaldes-Engordany. El trio Pusú, format per l'andorrà Àlex Aràjol, Albert Flores i Teresa Valls, han escollit aquest repertori per mostrar l'essència de la música de cambra feta per a violí, viola i violoncel. Els concerts de cambra amb el trio Pusú és un dels projectes més importants que té actualment aquest jove músic andorrà. De moment el que pretenen és treballar en la música de cambra i sobretot poder presentar el treball fet en concerts. Intentar trobar aquestes oportunitats, no?, com avui, de poder presentar la feina feta, no? Aleshores, els nostres objectius, els nostres projectes, bueno, pues, continuar indagant amb aquest repertori, no? La setmana que ve toquem un altre repertori, doncs donarem a conèixer altre repertori i potser més endavant, a llarg termini, també es poden incorporar més gent. No? La base és el trio de corda, però això dona possibilitat de fer més, a introduir un piano i fer un quartet amb piano o introduir un contrabaix. És molt flexible en aquest sentit, no? Àlex Aràjol també forma part del grup de solistes de la Jonca, una formació que cada vegada treballa més i que suposa una gran oportunitat per als joves músics del país. A més, Aràjol també té el seu vessant docent i es dedica a fer classes de violí a nens. De moment es mostra content, ja que no li falta feina.